Un dels actes que volíem fer a la fira era, com que són els 50 anys del disc Dioptria, que ara seria Dioptria, però que diguem Dioptria, que segons l'enderroc, però segons els que ens agrada la música, o molta gent que li agrada la música, és el millor disc en català, doncs almenys de l'època del rock, del pop, etc. Doncs volíem celebrar. Ell la mira en lloc de córrer i li queda el rostre ple, com les estàtues de Roma. És l'home estàtic. Una noia l'ofereix un clavell per la solapa, ell se'l mira però no el pren, i el clavell se l'han d'un altre. Un estiu quan ell ja és gran, l'amor ven 3 candidates, ell les mira afalagat, però l'amor té pressa i marxa. És l'home estàtic, la tristesa el té com és, les onenetes que preniu els seus cabells. El cel sigui. Noia de porcelana buscava una ànima dintre teu, i això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Noia de porcelana, la teva entranya és plena de vent, una brisa de maig amb petals de rosa s'aire innocent. Noia de porcelana, tot el teu cos és recipient, a punt de ser-te d'aigua i posar un lliri quan beu el temps. Noia de porcelana buscava força en el teu parlar, i això era com buscar papallones blaves damunt la mar. Noia de porcelana que vols que et donin no donant res, ets freda i inhumana i et preocupes de 5 a 7. Les espigues s'han llevat per damunt dels rings de l'herba, i han cobert les flors del foc, però també han crescut roselles. Quina enveja, quina enveja. Fixa't, jo vinc cap vermell. Quina enveja, quina enveja. Papallones i grans ocells s'hi posen i les abelles, i roselles s'han pensit. La tardor no té donzelles, i els meus cabells llargs i fins m'han omplert de nou la testa, i han cobert de flors del roc. Fixa't, jo vinc cap més blanc. Quina enveja, quina enveja.
seu cor esponja el sol, els seus ulls ja no respiren i els seus llavis s'han glaçat. De tant en tant em mirava, fent-me adéu amb una mà, amb les flors de la mirada, les cançons dels seus ulls nous. I tu more't pels teus fills, la besada